Hola, Menorca. Els contagis per la Covid-19 estan fent estralls en tot el món i a Menorca la xifra de positius actius va batre ahir el rècord històric superant el cim de 202 casos que es va produir el dia 7 de setembre. S'han donat 45 nous positius que estan en seguiment pels equips UBAC. Avui s'han produït 56 altes metges que fan baixar en 11 persones el total de positius. En les circumstàncies actuals, la direcció de l'Hospital Mateu Orfila ha acordat suspendre tota activitat quirúrgica programada per avui i el dilluns vinent. Cal recordar que el Pla d'Urgència de l'Àrea de Salut de Menorca contempla la possibilitat d'arribar a fins als 21 llits de cures intensives, però els professionals que es destinen a la Covid-19 faltaran en altres departaments. La directora metge del Mateu Orfila fa una valoració de la situació. Al igual que el resto de hospitales de todo el país, el plan de contingencia por la COVID-19 contempla la apertura de nuevas unidades de crítico. Estas nuevas unidades se pueden abrir en cualquier momento, pero la cuestión es que el personal sanitario que atenderá a los pacientes de esas unidades inmediatamente salen de otro servicio. Esto lleva que ahora pues la UCI de nuestro hospital está a su plena capacidad, no solo por COVID, desafortunadamente hay más pacientes que atender, tenemos 4 más y por tanto estamos en el límite de lo que es nuestra ratio habitual. Podemos ampliar la UCI, por supuesto, eso es lo que se hará. Hoy nos vemos obligados a anular los quirófanos programados de mañana y del próximo lunes. Y mantendremos solo la cirugía oncológica y la cirugía urgente. Hay que recordar que los pacientes COVID críticos que ingresan en UCI tienen unas estancias medias bastante prolongadas, son pacientes que normalmente están más de 30 días. Podemos hacer frente a un aumento de pacientes críticos, pero esto supone, por un lado, la suspensión de quirófanos, y por otra parte el esfuerzo del personal sanitario que lleva meses trabajando contra esta pandemia. Se trata de una labor de gestionar la incertidumbre porque continuamente hay que evaluar el mantener la actividad programada y el día a día para poder prestar la atención a todos los pacientes y por otra parte ser previsores ante un nuevo repunte de casos. En aquest sentit, la direcció de l'Àrea de Salut avaluarà dilluns l'evolució de contagis per tal de determinar si s'han d'aplicar canvis o es poden reobrir els quiròfans per la activitat programada. Bones, Menorca! La conferència est de la Lepa Plata de bàsquet cerca aquest dissabte vespre l'equip que participarà a la final de la Copa Lepa Plata, que es juga a partit únic entre els dos primers classificats de les dues conferències en finalitzar la primera volta. Aquest dissabte hi ha en joc un bitllet i, a més, la seu de la finalíssima. El Juaritzi de Guipúscoa espera rival, que sortirà d'entre els tres equips amb opcions matemàtiques, que són l'Estia Menorca, el Barça i el Prat, que aquest dissabte rendiran visita en el Benicarló, el Cornellà i el Prat, respectivament. L'Estia Menorca és ara el líder de la classificació, a manca d'aquesta darrera jornada. Per tant, l'equip de Vintaufa apareix amb avantatge, ja que té dues vies i amb dues són factibles. El que et segur és que l'equip de Oriol Pagès ha de guanyar, com a mínim, i també fer-ho de manera que el Barça no recuperi els 13 punts de diferència. Mentrestant, el conjunt blaugrana necessita aquest dissabte vespre guanyar i esperar una derrota del conjunt menorquí, o guanyar per 14 punts més de diferència que és de Oriol Pagès. Per tant, importantíssim partit que juga avui aquest dissabte vespre el conjunt de Oriol Pagès, que per aquesta important cita recupera en el base madrileny Pitu Jiménez. Escoltem paraules de l'entrenador de l'Estia Menorca, Oriol Pagès. Afrontem un equip que ha canviat d'entrenador fa dues setmanes, que està construint coses noves, i és un equip doncs, una mica incòmode, sobretot perquè en posicions interiors té jugadors molt versàtils, que poden tirar de tres, que poden jugar situacions de poste baix, i nosaltres ens haurem de preparar bé doncs, per aquesta particularitat concreta que té aquest equip.
L'equip ha treballat bé, estem entrenant bé, estem amb ganes, estem amb il·lusió i penso que si volem endur-nos la victòria, doncs això, no? Haurem de defensivament estar correctes en aquestes situacions especials de l'equip rival i ofensivament saber llegir les seves variants defensives i ser capaços de controlar el rebot. Anem a xerrar de futbol ara. Partit de Pinyol Vermell aquest de diumenge migdia a Barcelona per Salet i Villacarlos de la divisió d'honor juvenil de futbol. El conjunt que prepara es Ferreria en Joan Malià pensa, té una visita molt important en el camp d'esputent espanyol. O sigui, es veuen les cares, el líder de la classificació amb 25 punts contra el Cué, que només en suma 3. Aquest partit, aquest complicat partit, arriba per al Villacarlos després que s'hagin confirmat les incorporacions d'esporter Raúl Tirado, provinent del Platges de Calvià, i del central Àlex Muñoz, que arriba del San Francisco de Palma. Dos jugadors que en principi aquest diumenge han de ser a Barcelona. Així mateix, el club que presideix en Joan Quevedo va signar fa uns quants de dies en esporter canari Samu Borella, qui va fer la pretemporada amb l'equip d'en Joan Malià i ara s'han decidit a fitxar-lo. En qualsevol cas, tres reforços a Castell que no podrien ser els únics amb el gran repte de salvar la categoria i arribar forts a la segona fase. Abans, però, aquest diumenge, el Villacarlos intentarà en el camp del líder espanyol gaudir de bones sensacions i intentar treure alguna cosa positiva, com ja va fer en el camp del Mallorca. Escoltem declaracions d'en Joan Malià abans de viatjar. Bueno, el partit d'aquest cap de setmana, després de les vacances de Nadal, es presenta amb moltes ganes i amb molta il·lusió de fer una bona feina i de començar aquesta recuperació, progressió cap a l'objectiu que té l'equip i que té el club, que és el de sumar el màxim de punts a fi de poder aconseguir la salvació a la categoria de divisió d'honor. Esperem que amb els nous fitxatges fets ens puguin donar aquest salt de qualitat i puguin aportar tota la seva qualitat per poder aconseguir aquests objectius. Tancarem els Vinisports d'avui divendres xerrant també de futbol, però en aquest cas femení, perquè aquest diumenge migdia en el municipal del Sami acull el primer derbi femení d'aquesta temporada entre les locals del Sami i les visitants del Sant Lluís, amb una nova jornada d'aquesta lliga autonòmica femenina. A Ciutadella es veuen les cares per primera vegada en la història el primer classificat de la lliga balear amb 6 punts, el conjunt blau contra els de darrer, el Sami, que encara no ha sumat cap punt. Enfrontament en el municipal verd i blanc amb un equip molt ambiciós i molt millorat com és el Sami de Damià Bosch, totalment adaptat ja a la Lliga Balear i que cada setmana dona la cara en els seus enfrontaments. Davant, però, tindrà el Sant Lluís de Javier Zurbano, un equip format desaparegut a Sporting de Mahón i clar candidat en el títol. Escoltem, pel bàndol local, la jugadora verd i blanca, Tamara Casado. L'equip, pues, tenim un equip molt jove enguany perquè hem pujat les infantils i això no ens dona tanta experiència, però sí que ens dona un plus físicament, perquè ja han jugat elles i bueno. I sí que es veu que últimament estem entrenant superbé, perquè cada dia ens esforçam el màxim, tant jugadores com el cos tècnic, que també ens ajuda cada dia a millorar. I bueno, el partit de diumenge, sincerament, el veig un poc complicat, perquè és el millor equip de la lliga, van primeres. I sí, acabem d'escoltar Ana Tamara Casado de la Sami per es bàndol visitant. Escoltem també les declaracions des de les canaletes d'en Estefa Medina. Este fin de semana tenemos un derbi contra el Sami, un equipo que pese a no estar en los puestos más altos de la clasificación siempre nos ha costado mucho puntuar en su campo. Es un equipo muy guerrero que tiene jugadoras muy habilidosas, jóvenes y talentosas. Esperemos este fin de semana poder llevarnos los 3 puntos, pese a que sabemos que nos va a costar muchísimo.
Llevamos todas las navidades entrenando, por lo que veo al equipo muy enchufado y con muchas ganas. Es verdad que llevamos mucho tiempo sin competir y eso a veces nos pasa un poco de factura, pero tenemos muchas ganas de este fin de semana y volver a la competición. Compartir l'autèntic és un plaer. Hola Menorca, previsió molt interessant per el proper cap de setmana, ens arribada d'aquesta borrasca Filomena a les Illes Balears, a Menorca també, però abans molt ràpid, temperatures rècord a la península Ibèrica, temperatures més avall dels 35 graus baix zero, han estat rècord absolut, mai es havia registrat una temperatura tan baixa, i per trobar temperatures igual de baixes ens hem de remuntar a l'any 56, el famós any de la neu. I us diré una cosa, Madrid i tot el centre de la península està en alerta, o molts de punts estan en alerta vermea, per neu, és a dir, que ja serà notícia aquests propers dies aquesta nevada que s'augura històrica. Aquí a les Balears tindrem la part més càlida d'aquesta borrasca, arribarà a Menorca en forma de precipitacions per demà dissabte, precipitacions que poden ser fortes en tempesta i per això l'Institut Nacional de Meteorologia activa una alerta groga per demà entre la matinada ja d'aquest dissabte i fins a les 12 del migdia. Precipitacions que poden acumular més de 20 litres per metre quadrat i tempestes que poden ser fortes, com deia. Temperatures màximes de 13, mínimes de 9. Ja veus que són suaus, no són tan fredes, ni molt menys com a la península Ibèrica. I els vents que amb el pas d'aquesta borrasca doncs, anaran rolant, seran forts, això sí, començaran d'agregar el forç, giraran després es que vespre ja veig, i també s'activa una alerta groga durant el dia de demà per mala mar, onades de fins a 3 metres i força 7 a la mà. Aquesta alerta groga es mantindrà també diumenge, la de precipitacions no, només dissabte, però diumenge seguirem amb alerta groga per mala mar, i temperatures diumenge entre 15 de màxima, 8 de mínima, i una altra vegada un dia tapat, amb precipitacions que poden ser fortes, amb tempestes i vents que anaran rolant de llebeig, començaran de llebeig i després giraran a tramuntana es vespre. Ja us dic tot això pas pas de sa borrasca. I dilluns seguirà seguint un dia inestable. És bé que sa borrasca s'anarà fent enfora, però el darrer punt serem nosaltres, és a dir, que seguiran ses precipitacions, ses tempestes i aquests vents forts durant tot el cap de setmana. Això sí, dilluns seran de nord i tornaran a fer baixar ses temperatures màximes de 12, mínimes de 7. Dilluns tornarà a ser un dia fred i el resum és que mos esperen 3 dies de mal temps, d'estar a casa. Això sí, penseu que no és que estigui plovent tot el temps, però en els moments que ho faci pot ser amb intensitat. Molt bon cap de setmana a tots i molta força.